contempla canviar les denominacions de les vies públiques que contradiuen els principis que inspiren la llei, que al seu article 15 sobre símbols i monuments públics estableix que les administracions públiques prendran les mesures oportunes per a la retirada d'escuts, insignes, plaques i altres objectes o mencions commemoratives d'exaltació personal o col·lectiva de la sublevació militar, de la guerra civil i de la repressió de la dictadura.